avance i amb un acte d'indignitat que com a catalans ens hauria de fer a tots vergonya, d'amagat, voten sí a la independència de Catalunya. I voten sí a la independència de Catalunya d'amagat, però en canvi diuen al seu partit que voti no a tramitar la llei d'independència de Catalunya en el Parlament. I ara, el dia d'avui, ja hi ha més de 27.000 persones que han enviat emails a tots els diputats que van rebent cada dia demanant que votin sí a la tramitació d'aquesta llei. I qui ens hauria de dir als marginals fa 4 mesos que Convergència i Unió no presentaria una esmena a la totalitat i no bloquejaria la tramitació de la llei? Que Convergència i Unió i Iniciativa i Esquerra votarien per primera vegada en la història al Parlament de Catalunya la declaració de que el Parlament és la seu de la sobirania del poble de Catalunya. Això ja ho hem aconseguit. I hem aconseguit una altra cosa. No se sap encara quan serà. No se sap si serà el dia 13-14 d'abril o si serà més endavant del mes de maig. Ja hi estarem al cas i ja farem els moviments necessaris. Però aconseguir que Convergència i Unió bloquegi el no que el bloc espanyolista està fent a la llei de declaració d'independència i a totes les propostes que fa Solidaritat Catalana per la Independència al Parlament. El bloc format pels socialistes, pels populars i ciutadans. Perquè ja els socialistes ja s'han tret la careta. Durant molts anys el que feien davant d'iniciatives patriòtiques era votar en blanc o abstenir-se. Ara ja directament votar en contra. Perquè ara ja saben que va de debò. Ara ja saben que no és un brindis al sol. Ara ja saben que no és només una bandera que es treu l'11 de setembre i s'amaga al calaix durant tota la resta de l'any. Ja saben que hi ha un poble i hi ha una representació política per a fer la independència. No per a donar-los a ells el poder. No per a posar Catalunya al servei d'Espanya. No per a jugar la estabilitat, la governabilitat i l'entrega de premis, amagar-se dels palaus i posar la bandera espanyola a sobre. Ja saben que la cosa va de debò, perquè hi ha un poble en marxa. I han vist què passa amb els seus amics de l'internacional socialista a Tunis, que quan un poble es posa en marxa, ens fa fora i hem d'agafar l'avió i sortir amb la cua entre cames. Serem menys que els egipcis, serem menys que els tunisians. El poble català ja s'ha posat en marxa i no ens aturarem fins a assolir la independència. I ja presentarem al Parlament de Catalunya una llei, d'aquí poc, ho avanço, perquè sí que podem dir, Puigcercós en el seu moment, o Mas ara, que la llei obliga a que la bandera espanyola hi estigui d'aquesta manera. No és ben bé cert. Però la llei el que no obliga és el que durant 31 anys passa al Parlament. I és que la bandera espanyola presideix les sessions de l'hemicicle del Parlament de Catalunya. I això la llei espanyola no obliga. Això és perquè els partits catalans, perquè Esquerra, perquè CiU, perquè Iniciativa, s'han deixat posar aquella bandera. I presentaran la llei de retirada de la bandera espanyola de l'hemicicle del Parlament de Catalunya. Que votin llavors. Que votin la llei d'independència. Que votin aquells que diuen que el dret a decidir no ha de tenir límits. Que no posin límits. Que calia una altra cosa abans, que calia consolidar la democràcia, que calia entrar en Europa, que calia que Espanya fos un estat democràtic, que calia modernitzar l'economia. I ara, ara, quan estem en una situació escanyada, quan en els 100 dies que porta el govern dels millors i la millor falsificadora, ja s'han portat a Espanya 6.000 milions d'euros de les nostres butxaques, 6.000 milions d'euros sense que ni Mas ni el seu govern hagi fet res per evitar-ho. Ja portem 6.000 milions d'euros de robatori en el que va d'aquest govern. I ells què proposen? Emetre deute demanant permís a Espanya per a escanyar encara més els catalans, per a emetre més deute, per a carregar més deute, per a carregar més interessos, per a pujar impostos. Prou d'aquest color. I si no tenen idees per rebaixar el deute i l'espoli fiscal de Catalunya, li demanen una. Retiri la bandera, vengui als escals i tregui 7 euros i amb això està bé. No es aturarà ningú. No ens aturarà ningú. La democràcia no té aturador. Es va començar
Recordeu també fa un any i mig quan es deia oh, això és un poble aïllat, que no té importància, això és una iniciativa que no funciona, això és una cosa folclòrica de costellada, això és un botifarrèndum, quan a Arenys de Munt, per molt poques persones i molt fonamentalment des d'aquí un homenatge a Josep Andreu Siveris, van tirar de la iniciativa que es va ensenyar que tot és possible, que depèn de la nostra voluntat, que depèn de la nostra valentia, que depèn del vot. Més de 60.000 persones ja han votat. A Barcelona, el dia 10 d'abril, i arreu de Catalunya, és la culminació d'aquest procés. Els que no ho heu fet, feu-vos voluntaris. Els que no ho heu fet encara, aneu a votar. I que el dia 10 d'abril, des de la capital de la Nació Catalana, n'hi hagi un missatge al món. Volem votar, volem democràcia. No volem viure com viuen, com vivien ni a Egipte, ni a Líbia, ni a Tunis. Volem la llibertat. Som un poble lliure i volem la llibertat. I el Parlament de Catalunya obligar, impulsar i fer que Esquerra, que Iniciativa, que CiU no tingui més remei que votar en contra dels seus amics del PP i dels seus amics del PSOE.